El Centre Cultural de Cardedeu es va omplir de gom a gom per veure en directe l'espectacle El Xarlatan. Descarat, divertit, cregut, hipòcrita, tendre són alguns dels adjectius que caracteritzen el personatge protagonista. Amb el lema "Et canviaré la vida", el Xarlatan assegura en el seu espectacle que ve d'arreu del país per treure tots els mals dels espectadors. A tots els vostres problemes. Puc quedar parats, eh? Utilitzant l'humor i observant la realitat, el Xarlatan ens projecta una visió àcida, irònica i còmica sobre la infinitat de mètodes i l'allau de teràpies que ens prometen ajudar-nos a aconseguir el nostre benestar. I de retruc, la tan anhelada felicitat. Aquí n'hi havia algun que...